Això era una peça que estava així, en aquest entorn, i cada volta que passàvem per davant creava la curiositat que és la que ella té, una peça curiosa. Clar, la Pols no li deixava acabar de veure bé el que eren les ratlletes, ni el clotet, ni... Entonces, quan li se va netejar un poquetet, li se va veure alguna cosa. I si alguna cosa, quan li enviem la foto a Joan, diu que vaig en seguida per aquí, que vull veure-ho jo. Va cridar la meva atenció perquè justament en aquella època estava investigant un possible rellotge de sol d'època islàmica andalusí de Sagunt, com el més antic del País Valencià, del segle XI aproximadament, i de sobte en aquella fotografia vaig veure un rellotge de sol romà que, com a molt tard també, seria del segle III, és a dir, que de sobte m'on anàvem 1.700 anys darrere. Clar, immediatament vaig vindre al museu i vaig veure que el rellotge damunt estava contextualitzat en altres peces de la mateixa època, una columna romana, etc. etc. Clar, ja no vaig tindre cap de dubte. Es tractava d'un hemisfèrium. El model l'havien copiat dels grecs i els grecs li diuen escafe. L'hemisfèrium marca les hores del dia romà. El dia romà no era com el dia actual. El dia natural era només des de l'eixida del sol fins a la posta del sol. I aquests rellotges dividien aquest interval de temps, des de l'eixida fins a la posta, en 12 parts que ells ja deien hores. Aquestes 12 parts estan assenyalades ací, en aquestes línies que es veuen, i comença des de l'hora inicial, que seria la prima, i va comptant la segona, tercia, quarta, quinta, sexta, el migdia seria l'hora sexta. Podien tindre diferents formes en la part de les línies horàries, esfèrica, cilíndrica, cònica, però la majoria coincidien en la forma del peu que li dona suport, que era molt més ample de baix per a donar-li estabilitat, i també en la forma del gnòmon. El gnòmon sempre era horitzontal, a diferència dels gnòmons dels rellotges més moderns, que són inclinats i paral·lels a l'eix de rotació de la Terra. És una peça arqueològica interessantíssima perquè és el rellotge de sol més antic que es conserva al País Valencià. Conserva totes les línies horàries i el que no hem trobat és el gnòmon perquè normalment era de ferro i el ferro pel temps es deteriora i sol desaparèixer. La forma que es veu és una forma molt clàssica. Ací tenim la part hemisfèrica i ací tenim un repeu que era pràcticament igual en tots els rellotges. En tota la península ibèrica només se n'han trobat 7 o 8 i este és el primer que es troba al País Valencià. Una gran peça, la seva història la tenim.